La Setmana Medieval de Montblanc i la Calçotada de Valls són dues de les festes protagonistes del calendari solidari 2019 dels Mossos d'Esquadra. Aquest és el sisè any que el cos policial posa en marxa aquesta campanya solidària que destina els fons recaptats a la Federació de Familiars de Malalts d'Alzheimer. El calendari es va presentar aquest dimecres al Consell Comarcal de la Conca de Barberà i en aquesta nova edició inclou fotografies de diverses festes d'arreu de Catalunya. A la pàgina dedicada al mes d'abril hi ha la imatge dels protagonistes de la Setmana Medieval de Montblanc 2018. A més, la fotografia del mes del gener del 2020 és per la gran festa de la Calçotada de Valls. En total s'han editat 18.000 calendaris que es poden adquirir al preu de 5 euros a 700 punts de venda repartits per tot Catalunya. Podríem obtenir fins a 90.000 euros que anirien destinats a la FAFAC, a la Federació d'Associacions de Familiars de Malalts d'Alzheimer, la qual cosa ens omple d'esperança, perquè amb això podrien fer programes i podrien millorar molt la qualitat de vida dels malalts d'Alzheimer i dels seus familiars i del seu entorn.